Us presentem el Servei d'Assessorament Lingüístic. Traduïm els vostres textos del castellà al català i us assegurem una traducció fiable i de qualitat. Amb l'entrenament lingüístic, us oferim un assessorament personalitzat per millorar la comunicació oral o escrita en català. Fem sessions a mida adaptades a les vostres necessitats i interessos. Us sentireu més còmodes i més segurs quan us comuniqueu en català. També us resolem els dubtes sobre els drets i deures lingüístics que tingueu, com ara la llengua d'atenció al client o la de retolació de la vostra empresa. Descobriu com us podem ajudar a cpnl.cat/sal.